El creixement dels visitants estrangers entre gener i setembre de 2015 ha estat d'un 11,4%, el major de tota la comunitat. Dades importants que van ser seguides pel creixement de visitants a la ciutat de València, que és d'un 10,9%. Algo semblant passa amb el creixement de la despesa diària per visitant estranger, que ens trobem amb un 6,8%, un poc per baix del de la ciutat de València, que és qui més alt el té de la comunitat, amb un 8,3%. Amb aquestes dades, el Patronat de València, València Turisme, pot presentar una relació d'accions realitzades i podem oferir-vos una programació d'accions a realitzar en el 2016. Assistirem a més fires nacionals i internacionals. Augmentarem la nostra promoció als mitjans del sector. Mantindrem l'oficina de promoció turística al carrer Poeta Querol i generarem relacions amb els municipis i mancomunitats de la província. Incrementarem les publicacions i la gestió de documentació del turisme en la província. Hem d'anunciar que des del Patronat hem iniciat la creació de nous productes que tindran una implantació en la província de manera pautada i en comunicació amb les empreses del sector. Realitzarem la confecció de recursos destinats a la coordinació i gestió de productes turístics de la nostra província, plataformes de suport al sector empresarials i activitats per a millorar el coneixement dels valencians de tot el nostre territori. Treballarem per donar suport a la ruta de la seda valenciana i desenvoluparem experiències en tota la província. Però tal com hem anunciat, dos són les principals accions que portem a esta fira. La nostra presentació de la marca València Turisme i l'anunci de la convocatòria de noves línies d'ajuda amb caràcter de concurs obert i amb totes les garanties de concurrència i transparència. València Turisme és una marca viva, una marca del territori i aglutinadora d'afinitats. València Turisme ens permet sumar-nos al factor autonòmic i al potencial de la ciutat. València Turisme és la nostra identificació, que genera confluència, manté la unitat d'esforços i provoca la identitat.